vinga, a la part del plató, on la Maga Melanie i el Ramon ens esperen amb la millor de les màgies. Què tal, com esteu? Què tal? Bon Nadal. Bon Nadal. Feliz Navidad, eh? Pinta Nadal, què et sembla? Pinta Nadal. Hoy no vienes solo, eh? Hoy no, no. És que la setmana... Avui amb la mestra. No, és que anem a parlar de coses sèries. A veure. Vinga. La setmana passada la va cagar, en directe. Ho has fet fatal. Ho has fet fatal. La Melanie va dir, aquí demostrem que no tothom pot ser mag. Hay que ensayar. I, per tant, ha hagut de venir del lloc màgic on viu. De la fàbrica de Wonka. De la fàbrica de Wonka, para ver qué pasa contigo, porque, claro, tantos suspensos... Fatal. O sea, a mí la magia es fatal. Pero bueno, para eso tengo a mi profesor. Vas a acabar para septiembre, ¿eh? Total. Total. Yo hice clases de inglés, ahora magia, todo fatal. ¿Inglés también lo hacías igual que la magia? Lo hicimos, ¿te acuerdas? El año pasado. Ah, es verdad, madre mía. ¿Estabas también? No, yo no, hijo. Tú no caías. Era el otro, era el otro, era el otro. Va, Melanie, escolta'm, a banda de fer la classe de màgia particular, ja que tenim, ens vens a sorprendre tu amb la teva pròpia màgia. Avui hem preparat una cosa molt xula, perquè és un dia molt especial. És un dia molt especial. Inaugurem el Nadal i s'ha de presentar una cosa molt xula. Digues que sí. Jo aquí, per començar, he portat una predicció, que me la podries guardar, per exemple. Oi tant, mira, vaig a deixar els papers. Estupendo, molt bé. Me la guardes, que està tancada, eh? Tota tancada. Està tancada, està tancada perfectament. Tancada per tot arreu, estupendo. I aquí tenim un nen d'aquests que es pinten i tal, però aquí hem portat unes peces de roba. Ah, que mono. Llavors, anem a vestir aquest ninotet totalment a l'altre, d'acord? L'agafo jo, això, Mel. Per exemple, sí. Fes alguna cosa, fes alguna cosa. Llavors, aquí tinc unes cartes. No sé, que són marcades. Ai, són teves, mare de Déu, sí que hi ha calés aquí. Home, ja és la professora, eh? Ja és la directora. Aquí n'hi ha pasta, aquí n'hi ha pasta, nena, aquí n'hi ha pasta. Una carta pel món. Són peces de roba, les peces de roba que tenim aquí, d'acord? Que jo les col·locaré en aquests números, aquí, com jo cregui que passarà les coses. Per exemple, jo què sé, això ho posaré aquí. Això tampoc té molt... On tu vulguis. Això seria el cap i això els peus. No, jo ara posaré això totalment a l'atzar. Això ho deixarem a l'atzar. Ah, vale. Ho poso així, com a mi. Vinga, així. A lo loco, a lo loco. Ella va haciendo cosas. Pim, pam, pum. Perquè la màgia vindrà ara, i això, jo què sé, aquí mateix. Molt bé. I ara... El que farem, aquestes cartes, que són els colors, són els colors. Ah, mira. Són els colors que tenim aquí disponibles. Les barrejarem així. Vale. I les anirem col·locant amb tots aquests números, d'acord? Per exemple, mira, la primera. No podeu mirar quina és. Ah, no ho podem mirar. On la voleu posar, per exemple? En el 2. En el 2, en el 2. La vols en el 2, eh? En el 2, la vull. En el 2. Així. Així. Que curioso, no? En el 2. En el 2. No és ni el 4, el 2. Tu, Sergio, número. En el 5. En el 5. En el 5. No! Ai, adiós! Perdó. Ramon. Perfecte. A veces se me olvida el horario. En el 5 te la... Ai, no. En el 5 te la inco. Venga, va. Elena, toca. Venga, a l'1. A l'1, a l'1. El 1, a lo loco, venga. Més en el cercle, això impossible. El 1, el 1, el 1. Sergio. El 3. El 3, el 3. Vinga. Arriba. Arriba. I aquesta, la 4. És supercomplicat, on la voleu posar? El 4. El 4. Si volguéssiu un altre de cop, diu, no, canvia aquesta per aquesta. No, el 4, el 4. El 4. O si ho vols canviar. No vull canviar res. Podeu canviar alguna cosa, si voleu. Ara esteu al moment de canviar. No, els canvis no s'han de fer quan es decideix. Sí, jo crec... Ai, doncs jo vull canviar. Ara t'aguantes. No, si vols canviar, canvia. Vols canviar? I tant, i tant. De veritat. Què vols canviar? Ara canviaràs i la caigua és i tant. Nyiqui-nyiqui. Vull el 2 al 5. Toma, ja està. Canviem el 2, perfecte, pel 5. Per tant, aquesta la posem aquí. Exacte. No hi ha problema. Això és màgia. I aquesta la posem aquí. M'acabes de fastidiar, però no hi ha problema. No, imagina't, amb aquestes condicions ha quedat aquesta combinació. La samarreta groga, la corbata vermella, el gorro aquest lila. Doncs mira, si poguessis anar vestint, perquè així és on... Vés-li vestint. Per exemple, jo què sé. El cap on el té? El cap el tens aquí. Per exemple, què és? És lila. Lila. Aquest és el color. L'Helena, tu ensenya la predicció que no se'n te'n vagi. Això. Ah, se queda enganxat. Se queda enganxat, sí. No, aquest no. Perquè està una mica doblegat, però sí, sí. Helena, perquè no saps fer res. Mira, mica. Vinga, pantalons, com estan? Vinga, corbata vermella. Vers. Els pantalons verds, aquí. Ai, que xulo que queda això. Que mono, això va molt bé, perquè els nens aprenguin a vestir. Hola, com estàs? I la sabata, els mitjons, el que sigui. Blaus. Blaus, perfecte, molt bé. Que fantàstica. Molt bé. Ja està, ja el tenim. Mira la cara, que és mut. Ja el tenim vestit. Ja el tenim. L'Helena no podria ser. Helena, tens un sobre, eh? Tinc un sobre. Vigilant i custodiant. Vigilat, tancat. El vaig obrir per primera vegada. Jo estic flipant, com a mago, estic flipant avui. El mago flipa és el
mejor, ¿eh? Porque mira, fíjate, fíjate que en aquest sobre, ¿eh? Sí. Es que es molt fort, porque tenías una predicció. No pot ser, que sigui la mateixa. Un moment. Ara s'equivocarà, ja veuràs. Oh, my God, ja veuràs, por tu culpa, por tu culpa, por haver canviat les cartes. Clar, és que la seca... Els blaus... No, l'hauré cagat. La cocodrila, un momentet... Jo crec que sí. L'hauré cagat. Mira, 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 eh? Tinc exactament, exactament com anava vestit. Oh, my God! Que fort! Ole, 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 ole. Ole, ole. Un moment, perquè potser us penseu que dintre del sobre ara tinc moltes prediccions. Clar, clar, moltes combinacions. Mira, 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 que fort, mira. L'ha trencat. A sobre no hi ha res. Però un moment, un moment, un moment, perquè ara us passareu. Ah, bueno, una foto, un dibuix, un no sé què. Però mira, mira el Ramon com venia de casa. I ara voy a llegar, llega mi momento, todas las cámaras hacia mi persona, por favor. Estem de coña. No! Me lo voy a quitar todo, si lo digo. Me lo voy a quitar todo. Qué fort. Qué guai. Sí, sí, yo tengo... Lo tengo todo, un momento, un momento. ¡Qué fort! ¡Mira, mira! ¡No! ¡Ahora sí! ¡Ole! No tengo nada más, salió la sorpresa. Es que no lleva varias capas. ¡Qué fuerte! ¡Muy bien! Muy fuerte, ¿eh? ¿Pero cómo habéis hecho esto? ¡Estoy flipando! Eso digo yo, ¿cómo lo hemos hecho? Y aparte, lo he cambiado. ¡Ya, ya! ¡Has cambiado a última hora! Sí, sí. ¡Exacto! Oye, estoy guapísimo esta mañana, ¿eh? Estás buenísimo. Ay, parece Justin Bieber. Parece Caillou. Caillou. Sí. Cómo me gusta desnudarme, de verdad. Estás muy, muy mono. Fuerte. Mol. Yo no sé cómo lo hemos hecho, la verdad te lo digo, ¿eh? Tú no lo sabes, ¿cómo? O sea, sé, evidentemente me he vestido antes, pero no sé cómo lo ha hecho y más cuando claro, tú has cambiado. Tú te has vestido antes, cambiado, muy bien. Todo. Pero yo he cambiado, ¿tú cómo sabías los colores que lleva a coger? Es lo que magia, entiendo. Magia. Es muy fuerte, ¿eh? Estic flipant, Melanie. Jo també. Molt. Jo també, jo també. Bueno, escolta'm, avui també és una mica com la reunió amb els pares a l'escola. Saps allò de que acaba gairebé el curs, el trimestre, tal... Com han anat els primers mesos de col·le... Com han anat els primers mesos de col·le? Tutoria. Això és una tutoria. Tutoria. Com ha anat amb el Ramon? Ara ens has de dir... Pues bé, carinyo, com va anar? La frase ara és... Bueno, el vostre fill és molt bon nen, tal... Però... Però pa, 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 pa... S'hauria d'esforçar... Es porta molt bé a classe. Xerra una mica. Melanie, sigues sincera, si li hem de fer una falta disciplinària en el programa la farem, vull dir, no passa res. A veure, jo crec que per no haver tocat una baralla en la seva vida... Soy malísimo. Ah, però no has cogido una baralla. Deja hablar a tu tutor. No sabia ni lo que eran las picas, ni los corazones, ni el que no sabia res. A l'inici jo recordo als assajos que l'única cosa que volia... Per l'única cosa que volia la màgia era per lligar. Sí, correcte. Ho has aconseguit? No. No, així estàs, clar. Ni el tíces, ni la màgia... És que no li digo nada, de verdad, yo llavors... no entiendo. Hacerme un Tinder aquí. Sí, bueno, claro, es decir, una que te van aquí. Melanie, llavors, la nota, quina seria? Un 4, no? Un 6. Va, un 5, un 5. Ah. A veure... Suficient. Porque l'han salido bien algunos. La verdad que estoy tan... Hauràs de fer reforç. Estoy acostumbrado a suspender, o sea que me da igual. Un 5, Ramon, un 5. Però a veure, Ramon, a ti les cartes no t'han ido bien. Quina altra cosa pel proper curs pot utilitzar... Farem servir altres materials. Sí, no? Com quins? Pues mocadors, cordes... Un conejo, jo quiero un conejo. No, el conejo no... Un conejo, vas a tener conejo. El conejo no se puede... No se pueden ya los animales. No. Bueno, pues nada. Conejo. Pues un pañuelo. Flores. Flores. Pañuelo. Mira qué look tengo hoy, de verdad. Estoy divino, ¿eh? Ay, hombre, hombre. Yo la foto del Tinder usaría esta. Yo también. Un poco cayú, ¿eh? Hazme una foto. Un poco cayú, eso es verdad. Fuerte. No sé qué pasa, pero... No, no, te dejamos solo para hacer mira, mira qué guapo, por favor. Pero que te tienes azules, no me digas. No, no, vas pantalones. Exactamente igual, vas exactamente idéntico. Bueno, es la primera vez que me desnudo igual, igual. Programa. Ramon, gràcies per estar avui amb nosaltres. Melanie, gràcies a tu també. On et podem veure? Recordem dates del teatre. El Teatre Eixample, els resultats tenim moltes dates, vull dir. Vagin a la pàgina web i... Allà, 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 una bona manera de fer un regal, eh? Exacte, familiar. I cultura, que és molt important. Bon Nadal a tots. Bon Nadal, guapo. Ens veurà l'any vinent. Ah, que no vemos más este año. No, i tu encara la setmana que ve. Tu la setmana encara. Si et portes bé. Fent màgia. Sí, de fet. Però ja amb la Melanie no ens tornem a veure fins l'any vinent amb més classes de màgia. Gràcies, Ramon. Gràcies, Melanie, per estar amb totes. Molta sort aquest Nadal amb el teatre. Moltes gràcies.